Agricultor. En AgroSaporte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96-280-2087. AgroSafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. AgroSafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Gràcies per estar ahí, per acompanyar-nos un dia més. Nosaltres encantats de la vida. Estem així en l'hotel RH Bairén perquè arriba el temps de magazín. Es posem ja mans a l'obra. En la segona part del programa anem a fer-nos ressò d'una concentració que està prevista per al pròxim dissabte en Gandia, concretament en la plaça Prado. La plataforma pel poble de la Safor torna a convidar a la ciutadania a participar en una manifestació en contra de la prolongació de la CV60 en defensa del territori. Esa serà la segona part, però la primera anem a començar ja amb una gala gastronòmica. La primera edició ja ha batit de lloc i la veritat és que va ser tot un èxit amb una alta participació del teixit de restaurants, bars, al voltant de la gastronomia, tot amb una finalitat solidària de la mà de Càritas Gandia. I està ja al caure la segona edició, el pròxim dilluns. Prengue bona nota en la plaça Tirant a partir de les 20 hores. Què han de fer? Com poden disfrutar i contribuir a la causa? Doncs bé, anem a posar damunt de la taula tots els detalls amb les persones que ja ens acompanyen i els presente. Com a director de Càritas Gandia, Francisco Carrió. Francisco, molt bona vesprada. Bona vesprada. Ara en parlarem, suposo que encantat, no?, que arribi una segona edició. Això és garantia de l'èxit de la primera. Clar, tot això amb el recolzament directe al 100% de l'Ajuntament de Gandia, per això està amb nosaltres la regidora de Polítiques Econòmiques i Comerç, Vicenta Ferrer. Vicenta, bona vesprada. Tercera edició. És la tercera edició? Doncs pues, fantàstic, això vol dir que ja la coses ja està més que consolidada. I clar, volem conèixer totes les dades, no?, tota la informació bàsica per a participar i la responsable de comunicació de Càritas i coordinadora d'aquest acte, d'aquesta gala gastronòmica, la tercera edició, Begoña del Prado. Bego, molt bona vesprada. Bona vesprada. La confusió del segon i tercer és perquè per segon any s'ha fet en la plaça Tirant i el primer any va ser el Fomento. En Foment de primer any, la segona edició, igual que esta tercera, serà en la plaça Tirant. Però jo comentava que això ja està més que consolidat, Francisco, i no hem dit encara la causa solidària, perquè tots els diners que recapten es destinaran a aquestes millores que fan falta per al centre de dia per a persones sense llar, que n'hi ha unes quantes... unes quantes necessitats, veritat? A veure, nosaltres hem tingut la sort, fa uns anys, ens van regalar, que és un regal, un edifici en el carrer Gutiérrez Mas, una fundació de Madrid. Ahir nosaltres hem tingut la gran sort de tindre dos pisos, però la part de baix és un centre de dia, perquè això estava antes en el CAI. El CAI ara és un centre independent per medicina, on hi ha 14 persones que conviuen allí per a lograr tornar a la societat. El centre de dia és un centre on... Què és el que es fa allí? Doncs es fa des de dutxar-se, tallar-se el moño, replegar roba neta,
llevar-se la roba, parlar en psicòlegs, parlar en educadors socials. És a dir, el que intentem allí és que totes aquestes persones que estan en el carrer tinguin una dignitat quan isguen al carrer. No tenen casa, no tenen sostre, però tenen, són persones. Sí. I nosaltres volem tornar aquestes 100 persones al carrer. Gandia, l'Ajuntament, ell sabrà la quantitat de coses que té que fer per a aquestes persones visquen en Gandia i no ens molestem nosaltres. Mm-hmm. Per desgràcia, aquestes persones jo penso que no molesten, però hi ha algunes persones que les veuen com... Se'ls dona l'esquena, són un moment de la societat. I clar, durant aquesta estància que tenen, l'estada que tenen allí, la qüestió és fer-ho més còmode. Per exemple, fa falta una cocina, una cuina office, amb forn, rentaplats, càmera frigorífica i també una sala de descans amb cadires còmodes, i part del que es destine, del que s'arreplegue en esta gala gastronòmica es destinarà a sufragar aquestes millores. Que la cosa va bé, Begoña, la cosa va bé en quant a participació de restaurants. Suposo que esteu més que contents i és un reclam la gala gastronòmica de Càritas. Sí, la veritat és que sí. Al igual estarem en les xifres més o menys de l'any passat, al voltant de 40 empreses que participen en aquest esdeveniment, entre empreses o diguem-ne restaurants que participen en el que és la gala gastronòmica en si, que tindran la seva taula presentant la seva tapa del seu restaurant. També n'hi ha empreses com per exemple este hotel que participa en un mostrador de còctels, i després també les empreses que sumen en el que diguem és la rifa, que este hotel per exemple també participa en el spa, però n'hi ha altres hotels de la ciutat, de la platja, que participen en habitacions per a dues persones o restaurants el que te conviden a dinar o a sopar també per a dues persones. És a dir, que al voltant i també entre empreses com Oci Urbà, que és l'empresa col·laboradora també juntament a l'Ajuntament de Gandia, pues que també col·labora de manera desinteressada fent el muntatge de l'esdeveniment. Clar, tots aquestes empreses, bars, restaurants, hotels, ompliran aquest espai de la plaça Tirant. Ara anem un poc més al detall perquè la gent es faci la imatge, no? de aquells que no han anat a la primera o segona edició, que veguen un poc la imatge de lo que poden trobar allí. És important recolzar, perquè és donar suport, és un doble vessant, no, Vicenta? El suport a Càritas, per aquesta tasca tan important que fan humanitària, com el teixit, que necessita tot el suport en moments per anar recuperant-se poc a poc, no? Efectivament, bueno, jo volia començar donant les gràcies a Paco Carrió per tota aquesta tasca en representació de Càritas, per la tasca que fan, no? I a Begoña per tota l'organització de l'event. Les gràcies n'hi ha que donar-les al restaurant. I per supost, efectivament, a l'hostaleria, que n'hi ha que recordar que tots els diners íntegres dels entraes van per a Càritas, O sigui, que els hostalers ho fan desinteressadament, i la veritat és que això és molt important. I nosaltres des del departament, pues sí, molt bé, com tu has dit, sí que pensem que és important ajudar a Càritas a fer difusió d'aquesta tasca tan important que fan, que ara després que ens ho explique Paco, perquè n'hi ha moltes coses que no ho sabem i estan fent-les, no? Jo crec que és molt important. I per una altra banda, pues, també l'hostaleria, perquè és un event solidari, però és un event que també és important, no, a nivell gastronòmic, que tenim, o sea, la nostra gastronomia de Gandia jo crec que té un nivell molt important, no? I de fet la primera edició va ser un èxit rotundo, que la van fer en Foment, i de fet el fet d'anar a la plaça Tirant va ser perquè van duplicar l'aforament, sí. O sigui, perquè ja es quedava menut en Foment, i l'any passat va ser un èxit, i aquest any jo crec que igual és un event, jo per mi és molt important, no? Perquè jo crec que està obert a tot el món, O sigui, compres la entrada i és un preu assequible per a tots, o sigui, no és una gala tancada, no, que necessites invitació, així tot el món pot, és un acte social ja, com tu molt bé has dit, molta gent està esperant la gala gastronòmica, i jo crec que en aquest aspecte és molt important. Mm. Jo m'agradaria incidir molt en les paraules que ha dit la regidora, perquè la veritat és que n'hi ha que posar molt en valor l'aposta que fan els restaurants. No tots tenen una situació molt bollant econòmicament, i encara així estan ahí apostant per aquest event, i hem de dir i insistir molt en que ells tot el que fan ho fan de baix, és a dir, ho posen tot ell. A Càritas no li costa absolutament res, és a dir, el 100% del que es recapte anirà destinat a aquesta rehabilitació del centre de dia, del menjador del centre de dia. Aleshores, jo vull donar les gràcies a tots els restaurants de la ciutat de Gandia, a l'Associació d'Hostelers del Centre Històric de Gandia, que el president és Pere, de Mercat Bar.
és una persona que ha estat molt damunt per apostant també per a que participen quan més restaurants millor. També n'hi ha molts restaurants també de la comarca, és a dir, que molt agraïda per part de Càritas, en nom de, també del director, del president, a tots aquests restaurants que estan participant. A Ossi Urbà també. A Ossi Urbà també, per suposat, perquè també està apostant a empreses del sector, no sols hostalers, sinó també del turisme. També hi ha una agència de viatges que participa en la rifa, és a dir, que s'ha volcat el turisme, el sector turístic de gastronomia i hoteler, s'ha volcat en la gala gastronòmica i hem d'estar superagraïts per l'esforç tan gran que estan fent, perquè a més ho fem dilluns, perquè és el dia que ells no treballen. Que clar, això l'hava dit, perquè estem parlant de a partir de les 8 de la vesprada, de cara a un cap de setmana seria impossible deixar-se el seu negoci un dilluns, perfecte, a partir de les 8. I és tan fàcil, bueno, aquelles persones que estiguin veient-nos en la primera edició de les dues, que sàpiguen que esta vesprada de 4 a 6 i mitja encara es pot passar per la Sau de Càritas Gandia a comprar el tiquet per un preu de 20 euros. Si no, divendres pel matí encara es pot comprar de 9 a 2 a 14 hores. I si no, en el mateix moment, jo vaig el dilluns a les 8 i allí puc... Si queden entrades, sí. Sí, l'any passat clar, no, van quedar cap. Pues aprofiten esta vesprada, és que està veient-nos a la primera edició de les 14 hores, per a esta vesprada passar per la Sau de Càritas, com diem, de 4 a 6 i mitja per a comprar el tiquet a 20 euros. I després és disfrutar de les tapes, no? Perquè, diem, els bars i restaurants obreixen les seues tapes de qualitat i ho fan de forma solidària. Nosaltres paguem i és aprofitar, disfrutar i tot va per a Càritas. N'hi ha que dir una cosa que a mi ho dic sempre quan parle de les empreses, en aquest cas restaurants i de Gandia, la responsabilitat social que n'hi ha en Gandia. N'hi ha que dir que ells no posen ningú obstacle, faciliten tot. Jo ho ha dit Begoña, ho ha dit Vicenta, jo ho torno a repetir perquè és veritat. Moltes gràcies a tots els restaurants que estan participant. Si algú vol entrar encara, doncs pot parlar amb Begoña i si pot ser entrarà. Però lo que sí, Begoña es fa un huequet en la fira, allà en l'espai de la plaça Tirant. El que sí que és important dir a totes les persones que ja han comprat el tiquet i a les persones que compraran que els diners estos van destinats a una labor que és immensa. Vas a donar una xifra que és molt important en aquest moment. Nosaltres tots els dies, jo porto 2 anys un poquet en Càritas, han estat repartint 50 bolsetes de menjar, menjar que es dona a la persona que ve allí i és una bolsa que té menjar per tot el dia, l'almorzar, el dinar, el sopar, el merenar. Portem un mes i pico que arribem a les 80. Per nosaltres arribar ahir és una alegria. Dona també les gràcies a tots aquells supermercats que ens faciliten el menjar per a nosaltres poder fer-lo allí. Un detall important, les persones que han passat pel carrer, que estan en el CAI, són els que preparen aquestes bolsetes. Ah, fantàstic. I això, jo quan ho veig, jo dic, que bonic és que una persona que ha estat en el carrer està preparant la bolsa per a un altre companyer que està en el carrer. Sí, signe d'inclusió al màxim. A més, ho fan en un carinyo molt especial. Ho dic perquè el centre de dia per a nosaltres és, a part que muntem allí una saleta, que tenim allí uns professionals que s'ajuden, el més important és que aquestes persones recobren algo que per a nosaltres és molt normal, que tu dines, puguis sentar-te un ratet i fer una becaeta, parlar amb el que està al costat. Ells no ho tenen. Clar. N'hi ha persones d'estos del carrer que passen molt de temps sense parlar a ningú. I això pareix que sigui una tranquil·litat per a les persones que parlen tots els dies, però no és així per a les persones que no parlen. Entonces, estem recobrant que aquestes persones tinguin una dignitat molt important en tot el centre de Gandia. Així és. I també és interessant veure que no són persones que són fantasmes, perquè quan passes pel carrer i veus una persona bruta, en la botella de cervesa o en la botella de vi, et gires el cap i continues. Tens que pensar que per la nit nosaltres anem a la nostra casa, anem a la nostra habitació i allí, a no ser algo molt especial, ningú ens molesta. Però aquestes persones estan dormint i estan en l'orella estan sentint si algú va a pegar-los, a cremar-los. I amb la qual
les malalties mentals van avant. Així és. És fer front a aquesta crua realitat que no podem donar l'esquena. Estem ja en la recta final. Begoña, Bego, has comentat també important per allò de la... perquè són al·licies, no?, que atrauen a la gent. Allò de la rifa. Sí. És per al preu de 5 euros tens opció a diversos premis, com els que has dit, d'este hotel, d'altres establiments, negocis... però aquesta rifa, aquests números de la rifa es compren allí mateixa, s'han de fer abans? La rifa està a la venda ja per 5 euros, es pot comprar durant tota la nit, en la jornada de la gala gastronòmica es pot comprar els números, perquè el sorteig es farà ante notari el dia següent. Perfecte. Per aprofitar i poder vendre tota la rifa, perquè sempre ens quedem que falten alguns números per vendre, així que aprofitarem. La gent a vegades se va abans i tal, així no, és una bona idea. Així tenim tota la nit i el dia següent anirem ante notari en el despatx, farem la gravació del sorteig que es farà electrònic per ordinador i ho publicarem a les xarxes socials. Tot transparent. Sí, sí, sí. O sigui, que ho feu així, no, canvieu de dia perquè voleu donar els premis. Claro. No voleu allí clar. El número tal no està senat a casa ja, no. Exacte, voleu donar els premis. S'han de donar sí o sí, obligació a replegar-los. Sí. Perfecte, doncs pues animem a la gent que contacte en Càritas Gandia, ja no només per aquesta tercera gala gastronòmica a favor per a finançar aquestes reformes millores, no?, en el menjador que comentava Bego, en aquests espais per a sociabilitzar, no?, que també això forma part de la dignitat com a persona, sinó en general, Càritas Gandia, per tota la tasca que teniu. Hi ha una cosa important, és que aquells que no puguen anar a la gala gastronòmica, aquells que no puguen comprar una rifa o no puguen desplaçar-se per a comprar o per a participar, poden participar en l'etapa 0 a través d'un Bizum 33552, o sea, 33552. En este Bizum poden col·laborar en aquesta etapa 0 i així participen també de la gala gastronòmica sense necessitat d'anar allí físicament si no poden anar o si tampoc poden comprar la rifa. No n'hi ha excusa per a no participar. Efectivament. Bueno, pues Bego, Vicenta, Paco, Francisco, moltíssimes gràcies. Enhorabona per aquesta tercera ja edició, que està més que consolidada, la gala gastronòmica de Càritas Gandia. Això ja no hi ha qui ens ho lleve. I a disfrutar este pròxim dilluns d'aquest espai gastronòmic solidari en la plaça Tirant. Un plaer. Gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. Per difondre, efectivament, perquè jo sentint a Paco com ho conta en aquesta estima, el que fan allí en Gandia. Dóna gust. Sí, dóna gust, a mi m'agrada. En Gandia, una de les coses més importants que té Càritas és que mai preguntem qui és el que ve. Sempre el que fem és què necessites. Claro, i el més important és tots els que estem així, i els que no estan així, han nascut per una cosa que dues persones es volen. I això és molt important, necessiten ser volguts. Així és. Molt bé. El carinyo, l'estima que no falte entre les persones. Moltes gràcies. Bueno, us convidem a tots el així és, que no falte. A participar. Gràcies. I han escoltat, no hi ha excusa per a no participar si encara no tenen el seu tiquet, estan veient-nos a la primera edició d'avui, encara està vesprada, de 4 a 6 i mitja poden passar per la seu de Càritas Gandia, adquirir el seu tiquet i no quedar-se a les portes en ganes d'entrar i disfrutar d'aquestes bones tapes, perquè així tenim restaurants i bars que són referents. Així és que a disfrutar. I damunt estem contribuint a una bona causa. Que no poden anar, ja ho ha dit Bego, tenen la tapa 03352. A través d'aquest número es pot fer un Bizum i ser solidari amb aquesta causa. I si van, ja saben, la rifa damunt de ser solidari es poden aportar un premi. Posem el punt i seguit. Ens anem ara a fer-nos ressò d'aquesta crida que fa la plataforma pels pobles de la Safor per al pròxim dissabte tornar a dir no front a la prolongació, l'ampliació de la seu B60. Entrem ja en aquesta segona qüestió que plantegem en el programa d'avui. El pròxim dissabte hi ha una concentració, una manifestació, i es fa la crida des de la plataforma per l'Horta de la Safor per a participar en aquesta manifestació, amb la qual es vol posar una vegada més en evidència el rebuig cap a aquesta ampliació de la CV60 en la nostra comarca. Entre les seues idees que es posen és no a la prolongació de la CV60, evidentment, no volem més soroll, més contaminació, volem l'horta viva i cuidada, volem més transport públic i volem terres fèrtils i recursos. Per això, se'ns convida a participar este pròxim dissabte, després demà, a partir de les 6 de la vesprada, totes i tots, en la plaça Prado. Anem a conèixer el detall en què consistirà aquesta manifestació i recordar
quin és el posicionament contrari a la prolongació d'aquesta infraestructura viària. I en representació de la plataforma per l'Horta de la Safor ens acompanyen els presenten Marta Rassó. Marc, molt bona vesprada. Molt bona vesprada, moltes gràcies. Un plaer. Rafa Terol, molt bona vesprada. Moltes gràcies. Bueno, Marc, Rafa, després demà dissabte, a partir de les 18 hores, de les 6 de la vesprada, en la plaça Prado, ahir convidiu a la gent que estiga per a dir una vegada més no a la prolongació de la V60 i no es cansareu de dir no, veritat? Comenteu-nos. No, la veritat que no anem a cansar-nos de dir no a la V60 i hem vist les mobilitzacions que hi ha hagut un any que ha sigut històriques a la comarca i als pobles. I esta convocatòria el dissabte serà a les 6 de la vesprada, a la plaça El Prado, on donarà lloc una manifestació pel Centre Històric de Gandia i finalitzant en l'Ajuntament. El rebuig a esta carretera, tornar a dir, és històric en la comarca. Tots els pobles s'han posat en contra, independentment del color polític. Inclús ajuntaments afins a la conselleria que està promovent aquesta carretera han votat en contra i han al·legat en contra d'esta carretera. I se'ls ha rebutjat per part de la pròpia conselleria aquestes al·legacions, tot relatiu al dimensionament de la carretera, l'impacte visual, el soroll. Perquè recordem que els pobles tenim escassos 50 metres o menys, tenim la P7 ja. Això suposarà una contaminació acústica, un augment de la temperatura del sol, així com deixaran 600.000 metres quadrats d'horta totalment inservibles de per vida. Està previst que quan finalitzi aquesta manifestació a les portes de l'Ajuntament de Gandia es farà lectura del manifest. Jo suposo que en aquesta lectura, Rafa, tornareu a recordar qui són els motius, no? que defensen el vostre posicionament. Sí, exacte. Nosaltres no som més que una sèrie de veïns i veïnes dels pobles de diferents edats, de diferents generacions, que a partir de la publicació i de l'aprovació d'aquest projecte que afectava els termes de 9 pobles de la comarca, ens van començar a mobilitzar, a reunir, perquè veiem que hi havia una sèrie d'impactes que no estàvem tenint-se en compte, que estaven afectant-nos a nosaltres més que altres espais de decisió un poc. La decisió al final no deixa de ser un projecte que és fet des de València. Per tant, als pobles els mostrarem una sèrie d'impactes negatius, com ja has comentat, que ens repercuteixen. Per tant, com nosaltres som les persones que estem vivint als pobles, necessitem estar ahí recordant un poc. Després del període d'al·legacions, se'ns han rebutjat totes les al·legacions que vam presentar nosaltres i s'han acceptat només una sèrie de qüestions positives o menors respecte a l'obra d'alguns ajuntaments. Com en resposta d'aquest rebuig de les al·legacions, doncs nosaltres decidim tornar als carrers, tornar a mobilitzar-nos i tornar a aparèixer als carrers de Gandia perquè, sobretot en Gandia, se'ns veja i busca i se'ns escolta. Clar, aquest rebuig de les al·legacions va ser casualment l'1 d'agost, quan es va notificar per part de la Generalitat Valenciana. Encara que qui tinga un poc d'idea de com funciona el funcionament de la burocràcia, de la política, en certs casos, que se mantenga bé, tot apunta que no és una casualitat, està ben pensat el fer-ho públic en un 1 d'agost. Clar, un 1 d'agost, on sabem doncs, que la pròpia administració sempre diu que l'administració és inhàbil, on sabem que la gent és aquestes dues setmanes o l'agost és sempre la gent de peu intentem agafar-nos unes vacances, desconnectar del curs, desconnectar del treball, desconnectar i no va ser casualitat en quant més la gent està fora, estiuant i tot, una desmobilització, però igualment es va tornar a demostrar i com es va veure que va fer una assemblea multitudinària i van contestar a aquestes al·legacions. I recordar que aquestes al·legacions que esperàvem nosaltres va ser al·legades per economistes, juristes, perquè és gent de totes les edats dels pobles, això no som quatre, que van intentar dir això no és viable per ningú, no n'hi ha ninguna viabilitat. Sí. I la contestació que va ser un document totalment polític i tractant-nos de mira, vosaltres no sabeu bé de lo que esteu parlant, això va fer-se sí o sí, no falta que presenteu al·legacions. Llavors vam veure un document polític i no tècnic, que és el que volíem, per saber l'eficàcia. Perquè quan van dir, és que és necessària aquesta carretera. Necessària, jo vaig basar-me en el seu expedient de 2.200 fulles, gent de peu llegint expedients de 2.200 fulles en un mes, totalment expedients tècnics, i diuen, estalviar entre 1 i 2 minuts. Va fer una carretera. Dir, el guany del temps no justifica per a res. No. És a dir, la inversió de 66 milions d'euros, que ara la inflació vull saber jo les matèries primes quin cost tindré aquesta carretera de veres. Esperem que ens contesten, sí. I si és sobrecost. I després també el temps, diuen, no, és que serà eficient, no necessita també de temps. Els càlculs de conselleria són entre 1,2 i 2 minuts l'estalvi de temps de la nova carretera. Aleshores jo dic, una carretera que destrossa 9 termes municipals per estalviar un minut,
és eficient, aquesta carretera? Aleshores, quina necessitat tècnica n'hi ha? És la nostra pregunta. Així és un poc absurd, escoltant aquestes justificacions que es donen per a guanyar aquest minut i mig o dos minuts en carretera, i la destrossa perquè ja tenim el camp, el nostre camp ja el tenim prou fotut, com per a damunt carregar noves agressions, com pugui ser una carretera que afectarà a molts propietaris, que es faran més càrrega, més pesada la càrrega del seu camp, amb tota la inversió pública que suposa. És a dir, no té sentit, per això vosaltres dieu que voleu viure tranquils a casa vostra, que se vos tracte amb dignitat i que voleu l'horta viva, cuidada i terres fèrtils. És a dir, però jo m'imagino la ràbia de la impotència de les persones afectades. De fet, malauradament, hem vist que quan va començar a moure's tot el tema del projecte, del traçat que s'havia aprovat, que passava per tot enmig de les hortes de l'horta històrica de la Safor, de Gandia, va haver molta gent que, donades les circumstàncies que hi ha de mercat i amb els preus que hi ha i tot, de la taronja, que és el cultiu principal de la comarca, van veure que l'expropiació per a fer aquest projecte podia inclús sortir-los bé econòmicament, perquè estaven tenint tantes pèrdues i estaven tenint tan malament l'any que estaven quasi que contents de poder d'això. Però clar, aquesta gent que té les propietats de les terres, després que ens compta a nosaltres també, que això, a les persones més joves, perquè al final la plataforma també naix per una crida un poquet de més jove, de quin tipus de territori anem a deixar a les generacions més properes, a la gent que volem tornar o que volem viure als pobles, que volem viure en unes certes condicions, que nosaltres hem crescut en els pobles i ens hem anat d'un poble a l'altre, hem anat coneguent a la gent dels altres pobles, de les nostres edats més majors, més menuts, hem anat caminant, hem anat en bici, que ara aquesta carretera no està pensada i dissenyada per a que l'utilitzem la gent dels pobles, està dissenyada perquè això, que s'estalvia un minut i mig, la gent que ve des de l'interior cap al port de Gandia. Exacte, continuarà beneficiant a Gandia, al port de Gandia i al tipus de turisme de Gandia que està centrat en Gandia. Quan hi ha documents des del 2018, hi ha diagnòstics de comarca que ja apuntaven sectors empresarials que el centrar tant l'economia d'una comarca en un sector com sigui el turístic i només en una zona concreta com pugui ser Gandia era, no així en els números, que era un desastre per a tota la comarca i que no estava repartint-se la riquesa com hauria de ser per a ser més sostenible, més sana, més sana per a tota la comarca en general. Però a més, jo no crec que el fet de dir-li a un visitant, mira, vine a la platja de Gandia, per exemple, o a les platges de la costa de la Safor, perquè vas a tardar un minut i mig menys en vindre, això no va ser una decisió per a tirar aquesta destinació turística, és absurd. És a dir, fer malbé tot aquest territori, ho he comentat, de 9 termes municipals. De 9, que estan afectats. Rafelcofer, Potries, La Font, Palma, Ador, Beniflà, Beniarjó, Almoines, Gandia i Bellreguard. És a dir, afectar aquests 9 termes municipals a canvi d'un minut i mig de travessar-la en vehicle... Què vols que el diga? És a dir, ja tenim infraestructures, podríem intentar agafar aquests diners, si realment aquests diners són per a gastar-los, agafar-los i millorar les infraestructures que ja tenim, fer carrils, bicis, millorar la xarxa de transport públic, que ara mateix és anecdòtica pràcticament i no l'utilitza pràcticament ningú perquè les freqüències són baixes, el preu és car... Moltes vegades no les dius, no s'utilitza. Dos vegades al dia no pot passar pel meu poble, dos vegades al dia. I res, també apuntar que quan referim a viure tranquils i viure això, és per, també volem fer una referència als polítics en la poca transparència i l'oscurantisme que han funcionat, recordant que als pobles no les va fer un tràmit d'informació pública en quan aquests tràmits són preceptius legalment des del procediment administratiu. Ells ho van justificar que hi havia Covid, en altres projectes autonòmics no es va justificar això, van participar 30 persones, imagina't el percentatge d'una comarca de 180.000 habitants, i després també, com el diagnòstic ha dit el company, per exemple, que és demoledor, aterrador, vull dir, per a la comarca, perquè indica la pobresa del 2000 al 2018 que ha patit la concentració de l'economia en el sector del turisme i pràcticament és residual la indústria, això està potenciant, perquè parlen que sona a mirar la indústria i tenim polígons coneguts en tota la Safor que estan buits en eixides a l'AP7. Polígons sencers. Si això és una excusa, les connexions tenen una eixida a l'AP7 a metres i estan buits els polígons. Una, això, i dos, estem parlant de que és una carretera que va sortejar l'AP7. És a dir, sortejar una autopista suposa fer un turó que començarà en 3 metres fins a 10 o 12 metres. 10 o 12 metres equivalent a 3 pisos.
Aleshores, tu quan ixes als pobles, camines, aquest valor afegit de viure en un poble, la tranquil·litat, les vistes, que tens les contres de viure en un altre lloc, com en una ciutat, sí. És al revés, això no anem a tindre-ho ja. Anem a tindre una contaminació acústica i a part de que ens dividis els pobles entre ells. Això és apostar per el nostre territori, això és ironia, que se mantenga bé. Doncs bé, voldria ja per acabar, Marc, Rafa, que vosaltres mateixos feu una crida a la gent per a que després demà dissabte, a partir de les 6 de la vesprada, acudisca a la plaça Prado per a formar part d'aquesta marea, d'aquesta manifestació que anirà per alguns carrers del centre històric de Gandia fins a finalitzar en la plaça de l'Ajuntament, en la plaça Major de Gandia, per a fer lectura d'un manifest. Convideu vosaltres a la gent a participar. Simplement això, recordar que no, volem decidir, la gent que vivim als pobles i que volem viure als pobles, volem decidir com viure, amb quin tipus d'espai volem i ens agrada per a poder estar i viure entre nosaltres i créixer. I no només hem d'escoltar la sèrie de projectes, de traçats que se'ns proposen, que tenim moltes necessitats i no són les necessitats que sempre estan dient que necessita la comarca. Mm. Que els pobles diguem, tenim una altra veu pròpia i que allà s'escoltarà. I res, jo també apuntar que si la gent del poble, independentment dels colors polítics, ens hem mobilitzat sense recursos, sense temps, de totes les edats, per dir que si sentir frases com a mi el Covid em va llevar la vida per no poder anar a l'horta i tindre eixe autoconsum d'horta, el no poder caminar, a la gent major escoltar-la de que si em lleven l'horta m'ho lleven tot, i la gent jove que encara que no parega, n'hi ha gent que busca encara treballar ací, vol viure ací i vol seguir estant ací. I aquesta carretera va impossibilitar un futur en els pobles. I recordem que aquesta carretera, nosaltres com a organització no estem buscant fer mal a ningú, però aquesta carretera va fer-nos molt de mal a la gent que vivim ahir i als nou municipis. Llavors cridem a la gent, independent de l'edat, dels pobles i del color, per empatia, per germanor i per saber el que és viure als pobles. Necessitem el vostre recolzament per a aquest dissabte en la plaça del Prado de Gandia a les 6 de la vespre, de tot cor. Tan sols una pregunta. A vostè li importaria tardar dos minuts més anant en cotxe a arribar a la platja? Tindria igual arribar dos minuts abans o després? La resposta pues, dona idea de la necessitat d'aquesta ampliació de la CV60. Pròxim dissabte a les 6 de la vesprada en la plaça Prado. Moltes gràcies per estar amb nosaltres, Marc, Rafa, per l'Horta de la Safor. Sempre cridem aquesta frase. Moltes gràcies. I ens veiem el dissabte allà en la plaça Prado. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies. Posem el punt i final cridant això una vegada més. Sempre per l'Horta de la nostra comarca, de la Safor. Gràcies per estar ahí i els esperem el pròxim programa. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96-280-2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.